Ara sí que he de demanar disculpes a la gent que estigui esmorzant. Ah, sí? Perquè he d'emprar una sèrie de terminologia, potser una mica escatològica, però és necessària. Atenció, si estan menjant, deixin el que estan fent. O que acabin ràpid, o... O acabeu ràpid, sí. O... Millor fer una pausa, fer una pausa. Atenció, una... això. Ja continua. Sí, sí, sí. Molt bé. Sí. Suposo que tots coneixerem, a la setmana passada, el Barça Atlètic va jugar la promoció de descens amb el Córdoba. Sí, que no li va provar massa, no? No li va provar massa. I sabem que una vegada el Córdoba va guanyar, dintre de l'autobús del Córdoba, el jugador José Manuel Calderón va fer aquelles mítiques declaracions amb el seu directe d'Instagram dient... Desencertades. Dient, me cago en los muertos de todos los catalanes. Déu-n'hi-do. Tots Déu-n'hi-do. Sabem que aquestes declaracions van fer bullir les xarxes, i eren les xarxes, el dia a dia de la gent. Sí. Molt, molt malament, moltes crítiques. Sí. Però, Amadeu, jo ja et dic que he fet una reflexió sobre aquesta frase. Allò que dius. I he de dir, potser és una mica polèmica que diria ara, però he de dir que a mi no m'han semblat tan greus. Reventós, estàs boig? No, moment, sisplau. Però t'hauràs d'explicar. Sí, però obrim la ment, sisplau. Atenció, la ment. Silenci. A veure, jo dic, no pot una persona humana, i en aquest cas aquest jugador, Calderón, digue-li així, en el seu devenir diari i quotidià, generar tal quantitat de merda al seu cos que li permeti cagar-se amb els morts de tots els catalans. Tinguis en compte que catalans, quants som? 8 milions, no? 8 milions i pico. Però catalans morts encara n'hi ha més. Perquè, clar, estem parlant... Bueno, aquí parlaríem de milions, ja. Sí, clar, perquè no estem parlant dels actuals. Si ens n'anem fins a Grifer el Palós... Per suposat. Què ha dit aquest tio? Fins al dia de... Què ha dit aquest? Literal, a les dades, diu. Ha generalitzat molt, tots els catalans. Si són tots els catalans, són tots els catalans. Però compte, des dels comtats... Hosti. Des dels visigots, des dels romans, a veure quan... Abans de Jaume I, el conqueridor, ja et dic, Grifer el Palós, més enrere, fins i tot. És que, clar, és que compta, és a dir, aquesta persona, ni vivint exclusivament 24 hores de la seva vida, menjant... Ho podrà aconseguir. I cagant, menjant, no podria arribar ni a cagar-se en l'1%... No. De tots els catalans. Tens raó, fent números li costarà molt. És absolutament impossible. Li costaria molt. Espera, i potser tu i els oients estan pensant, bueno, això és una exageració. No, anem a les dades. Tinc dades. Va, deixa-les anar. El José Manuel o José Luis Calderón aquest té actualment 24 anys. Ah-ha. Vale? Imaginem que inicia la... Per aconseguir poder-se cagar amb els morts de tots els catalans, és necessari generar una infraestructura industrial. Més aviat. Perquè si no, ja és totalment impossible. I posar-s'hi, eh? I posar-s'hi, però ben posat. Clar. Té 24 anys. Posem que la fàbrica que obri de fàbrica de merda José Luis Calderón estigués en actiu des de 24 anys fins al 64. Mas, que serien 40 anys de vida. Són anys, eh? Vale. Són anys. Molt bé. Anem a dades extretes d'internet. Sí. A veure... Una defecació mitjana humana... Més o menys, costaria d'uns 150 grams d'excrement. 150 grams. 150 grams, 20 grams amunt, 20 grams avall. Sí, és de mitja. Al mes serien 4 quilos i mig. 4 quilos i mig al mes. Correcte. I a l'any, 54 quilos. Vale. Si seguim aquestes dades i anem... a l'últim cens de persones traspassades a Catalunya, que segons l'Institut Nacional d'Estadística, les dades últimes són des del 2022, el 2022 a Catalunya van traspassar 70.706 persones. Carai. Si agafem com a unitat de mesura un gram de caca de José Luis Calderón, un gram, vale? Diguem que s'hauria cagat en 54.000 persones, d'acord? Però quedarien 16.706 persones pendentes de rebre la cagada d'ell. I això al 2022. Déu-n'hi. Que ningú es pensi que el que està fent el Reventós és ser escatològic. Està sent un periodista d'investigació. D'investigació. Sí, aquí està la cosa. Això no era tan greu, el que està dient, perquè és absolutament impossible. Clar. El resum de tot és que, amics catalans i catalanes, és impossible, això.
Ja. Per tant, no sentiu ofesos, ja, perquè no és possible. És absolutament impossible. Uh-huh. Aquesta és el resum, sí, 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 de la meva investigació. No se'm...